Hola, Aquamaníacs, soc la Laia, del Departament d'Educació de l'Aquàrium de Barcelona i m'agradaria molt que m'acompanyéssiu en aquesta nova sèrie de vídeos que farem per explicar-vos de ben a prop les curiositats dels nostres animals. M'hi acompanyeu? Veieu aquestes criatures tan curioses? Són cavallets de mar i, tot i que tenen una forma ben curiosa, són peixos. Però això no és tot. Tenen una reproducció una mica especial. Primer, el que fan és una dansa nupcial per a poder trobar parella i després la femella li passa els ous al mascle i és ell qui els incuba en una bossa fins que els cavallets estiguin preparats per néixer. Així doncs, els cavallets que tenen la bossa incubadora són els mascles. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, Aquamaníacs!